Aquí visqué Maria García Sanchís, nascuda 1881, detinguda i torturada i assassinada el 5 de setembre de 1936 a Manacor, Mallorca. Maria García Sanchís era una de les 5 milicianes de la columna de Bayo que van ser detingudes, violades i afusellades per les tropes del suposat comte Rossi a Mallorca. El govern balear ha incorporat amb el seu programa de memòria els projectes de les Stoppesteines, llambordes de llautó, ideades per homenatjar les víctimes del nazisme i que ara, gràcies a les peticions de l'Associació de Memòria de Mallorca, el seu autor, l'artista alemany Walter Benjamin, ha ampliat a les víctimes del franquisme amb les llambordes d'acer. Nosaltres els diem llambordes platejades. Precisament aquesta és una de les llambordes que la Direcció General de Memòria Democràtica del Govern de les Illes Balears, per mitjà de la Comissió de la Llei de Memòria Democràtica, de la qual l'Associació de Memòria de Mallorca forma part, va acordar de dedicar a les milicianes catalanes que van ser assassinades a Manacor al setembre de 36. De les 5 s'han identificat també les germanes Mercè i Maria Buixader Adroé i Teresa Llavera Semell. Hi ha una cinquena que encara no s'ha pogut identificar. Aquestes llambordes s'havien de posar a la casa on van viure a Barcelona, però l'Ajuntament de Barcelona s'hi ha negat en rodó. És un acte inacceptable i un acte de menyspreu a aquestes famílies. Per això, hem hagut de col·locar la llamborda de la miliciana Maria García Sanchís a Sabadell, davant de la casa on passava les vacances. A l'Ajuntament de Barcelona li va costar molt d'admetre la col·locació de la llamborda de Lluís Companys davant del Palau de la Generalitat. Al final va acceptar de col·locar les referents a les víctimes del nazisme que ara ha inclòs dins d'un programa pilot amb el que diversos instituts estudien la vida dels represaliats. Aquest ritme tenim en compte que es calcula que les víctimes de la ciutat als camps nazis són entre 730 i 1.180, trigarem 90 anys per recordar-les a totes. Poca legitimitat tenen les institucions per marcar condicions de reconeixement de les víctimes del feixisme quan després de tants anys de la fi del franquisme han fet tan poc. Aquesta negativa de l'Ajuntament de Barcelona i les condicions que hi posa plantegen fins a quin punt té dret de decidir qui es fa homenatge i a qui no. Qui és per impedir que un grup de persones posi la placa de la façana d'un edifici per fer un homenatge a algú per la seva vàlua? O pot impedir que es posin les llambordes quan a més es tracta d'una proposta que s'ha estès per la majoria de ciutats europees? I en aquest cas, patrocinada per la Direcció de Memòria del Govern Balear, que ha volgut retre homenatge a aquestes 5 dones que van ser violades i assassinades a Manacor, ara les famílies de Mercè i Maria Buixader Adroé, Teresa Llavera Semell tenen la llamborda, però no poden posar-la a l'entrada de casa on van viure perquè l'Ajuntament ho impedeix. L'Ajuntament de Barcelona no té cap facultat per impedir o posar condicions que les persones o entitats facin actes de memòria, homenatges individuals o col·lectius com aquest. Impedir que es posin Stoppesteines o altres mitjans amb l'excusa de que és l'Ajuntament qui dona els permisos per col·locar-los a la voravia és un acte d'abús de poder, perquè es basa en una ordenança no prevista per a aquests casos. Si la llei reconeix el dret de la memòria col·lectiva i personal, ningú pot impedir que dins un programa de dimensions europees com aquest es col·loquin les llambordes davant la casa on vivia una persona represaliada i assassinada. Els drets de la reparació i la memòria són drets que pot exercir tothom. No és pas una activitat reservada a les administracions públiques. També ha donat arguments per justificar-ho dient que no són partidaris dels reconeixements individuals sinó col·lectius. És un criteri que pot aplicar als actes de reconeixement que promogui l'Ajuntament, però no pot impedir que les famílies o entitats promoguin el reconeixement de les persones concretes. El reconeixement i la reparació de les víctimes és també un dret individual i el dret de les víctimes de ser reconegudes pel seu nom. Així, la llei de reparació jurídica va anul·lar els consells de guerra fets a Catalunya i va publicar els més de 66.000 noms d'aquests processats. Tampoc és admissible com a excusa el fet que sigui una fundació privada que es posa aquesta iniciativa. Si l'Ajuntament no vol fer,
que no ho faci, però no pot impedir que les famílies acullin aquest sistema de reconeixement individual o qualsevol altre. Ni tampoc és cap argument que hi hagi moltes víctimes. Es veuen moltes jambordes passejant per Berlín, les jambordes daurades. És una manera de fer evident a la vida quotidiana el dolor i l'abast de la repressió que va viure aquesta ciutat, igual que Barcelona. Jo crec que no es necessita cap permís de l'Ajuntament per posar les stop-els-tegnes o una placa commemorativa. Les normes sobre publicitat i rètols de botigues no tenen res a veure amb un acte de reconeixement i memòria. Arran d'aquesta actitud injustificable de l'Ajuntament de Barcelona, volem manifestar el suport a les famílies que volen retre homenatge a les 3 milicianes a qui encara manca posar la llamborda davant el portal de les cases on van viure. Aquest és un article que ha publicat Pep Cruanyes en Memòria de Mallorca. Gràcies.